Bon dia, temps molt tranquil. L'anticicló continua en la seva mateixa dinàmica. Aquí tenim el Puigmajor i les gelades. Per tant, bona visibilitat, humitat no excessivament alta, però suficient perquè la gelada sigui blanca, una cosa bastant important, sobretot en el món de la pagesia, perquè les gelades ja sabeu que si són negres en l'humitat atmosfèrica molt baixa fan mal. I avui, altra vegada, hem de parlar de temperatura mínima realment freda, sobretot a la Serra de Tramuntana, però també punts d'interior, tant de Mallorca com d'Eivissa, i puntura no tant a Menorca, perquè ha pujat una miqueta. També amb qualque boira, però sobretot recordarem aquesta setmana com una de les més fredes dels darrers hiverns, perquè, de fet, per trobar un període perllongat com aquest de tant de dies de gelada, ens n'hauríem de remuntar cap a l'any 2015, en alguns llocs, i en d'altres, a l'any 2011. Per tant, feia bastant de temps, que no teníem això, un mes de gener amb tantes gelades seguides. Hi ha mesos de gener que n'hi ha hagudes més de gelades, però de seguides, insistim, o bé 2015 o 2011, un poc en funció de la localitat. Ha fet molt de fred, molt de dies seguits, i avui, altra vegada, han tornat a tenir una temperatura freda de 5 graus i 3 dècimes per davall de zero. Això és un fred realment important i que no passa precisament cada hivern. Per trobar una temperatura així, també hauríem d'anar a l'any 2018, o bé cap a l'any 2015. Per tant, 5 graus per davall de zero realment és una temperatura rigorosa per a ser a les Balears. Ha estat a Son Torrella, a la Serra de Tramuntana de Mallorca. Repassant les mínimes, avui ha pujat lleugerament la temperatura mínima, i moltes vegades aquest fet de passar de poques dècimes per davall de zero a poques dècimes per damunt evita, en alguns casos, la gelada. I això és allò que ha passat a Eivissa. Ahir, per exemple, a Santa Gertrudis tenien gelada, avui ja no n'han tinguda. En el cas de Sant Rafel tampoc han tingut temperatura negativa, i tan sols s'han quedat els termòmetres per davall de 0 graus en el cas de Sant Mateu i Sant Joan, que, per entendre'ns, vendrien a ser les dues geleres, entre cometes, d'Eivissa, perquè són aquí on més baixa, juntament amb Sant Ernest de Corona, la temperatura. També ha pujat lleugerament en el cas de Formentera. En Escàmeri, per exemple, han tingut 3 graus de temperatura mínima, que també, evidentment, és una temperatura prou freda. En el cas de Mallorca, continua el fred intens, rigorós, de ple hivern, talment com si fos una entrada de temperatura de latituds nòrdiques, però no és així. Realment és fred autòcton, perquè és fred que se genera a la Serra de Tramuntana just quan el sol es pon. A Son Torrella, 5 graus negatius, en el cas del Sant Horari de Lluc, 3, Binissalem, 3 graus per davall de zero, Campos, 3 graus per davall de zero, i després temperatura positiva en els llocs un poc habituals, o bé allunyats de les fondalades, o bé molt a prop de la mà. Andratx, Santanyí, Porto Colom, el cas d'Artà, que està sempre una miqueta més amunt, hi ha hagut gelada a les fondalades artenenques, però no n'hi ha hagut al mateix poble, 1 grau. A Pollença hi tenien 0 graus, avui n'han tingut 2 de negatius, per tant, ha fet una mica més de fred. I a Menorca s'ha evitat la gelada, que ahir més o manco era generalitzada, després ahir també, sobretot a punts d'interior. Avui, per exemple, a Cala Galdana ha tingut 1 grau positiu, ahir tenien 0 graus, a Ferreries tenien 1 negatiu, avui n'han tingut 0, a Leó ahir tenien gelada, avui ja no, i en el cas de Llumassana la repeteixen, ahir tenien 1 grau negatiu, avui també han tornat a tenir 1 grau negatiu. En definitiva, fred ben viu i ben intens. Són molt de dies de tenir fred, i no només molt de dies, sinó que el termòmetre baixa ben prest, just quan se pon el sol, ja per davall dels 0 graus, per fer un total d'unes 14-15 hores per davall de 0. Això és allò que passa a l'interior de la Serra de Tramuntana. Va passar que el mes de gener el sol té molt poca potència per encalentir, i de fet a migdia després la temperatura no puja gaire, 8-9 graus a tot estirar de temperatura màxima, i moltes hores seguides per davall de 0. És el cas de la temperatura de nit passada a Son Torrella. Aquí tenim aquesta línia de punts que indica el nivell de 0 graus, i un poc abans de les 8 del vespre ja gelava. Després, a partir d'aquí, la temperatura baixa molt lentament, i a partir de les 8 del dematí és quan s'adona la temperatura mínima absoluta. 5 graus i 3 dècimes per davall de 0. Són moltes hores de fred, i de fred molt intens. Hem de pensar que fins a les 11 del dematí, amb el sol ja ben alt, encara tenien temperatura negativa. Realment s'ha creat un paquet d'aire fred, podríem dir que contundent, molt important. Què passarà aquesta pròxima nit? Bé, aquesta pròxima nit, en principi, hauríem de tenir més cobertura de núvols i segurament una miqueta més de vent. I això evitarà la gelada a moltes bandes. Aquesta pròxima nit la temperatura ja comença a caure, això és a les 6 del capvespre, mateixa dinàmica anticiclònica, però aquesta pròxima nit a les 12, altra vegada, colors blancs a la Serra de Tramuntana. Gelada assegurada, per tant,
Però a les 6 del matí s'acaben els colors blancs a la Serra de Tramuntana i segurament no n'apareixen tampoc a punts d'interior de Mallorca. Per tant, en principi haurien d'evitar la gelada, o com a mínim les gelades intenses que han tingut a nit passada. N'hi haurà, segurament, a la Serra de Tramuntana, no en descartant qualcuna cap en el Reguer, però difícilment a la resta tindran les gelades tan importants que han tingut. No n'esperam de gelar ja cap a Menorca, i sí que n'esperam alguna cap a l'interior i sud d'Eivissa. Aquí sí que n'hi pot haver, i en aquells llocs habituals, evidentment cap al nord també, Sant Joan de Labritja, Sant Mateu, Sant Agnès, en aquestes bandes, i pot tornar a haver gelada, però no pensant que siguin tan intenses com aquestes darreres gelades que han tingut. Veurem què passa. En definitiva, les gelades ens han acompanyat gran part d'aquesta setmana i és notícia perquè fa molt d'anys que no tenien gelades tant de dies seguits i tan fortes, realment. També tenim fotografies que va de comentar les gelades, també amb aquesta lluna plena fantàstica des de Vilafranca de Bonany, imatge des de Sa Font de Sa Cala, quines jornades més plàcides i més fotogèniques que tenim en general. Boirina baixa, en aquest cas vista desertar al moment de la sortida del sol, des del port de Calabona, també un dia plàcid avui, a diferència d'altres jornades, allò que tenim pel cel és qualque nígol decoratiu. No per tot arreu, platja de Magaluf, la veritat, quina diferència després de cap a l'estiu. I aquí tenim una imatge també de Cala Millor, la Maca va bastant baixa, això també ho comentarem. Nígols que han aparegut també a punts de Menorca, de moment a curt termini, avui no seran un canvi de temps, però demà sí que podrien anar més, perquè realment allò que tindrem és un progressiu increment dels nígols aquestes pròximes jornades i fins i tot qualque precipitació en vista a divendres. El port de Pollença, Sa Torreta, en definitiva, ambient molt plàcid. Això canviarà un poquet, sobretot en aquelles bandes exposades en el nord, perquè demà s'alterarà. Sentem amb aquesta pressió altíssima, més de 1.030 hectopascals, la mà va molt baixa i fumatge els dematins des de Porto Cristo, aquest fumat que s'hi posava, o bé des de Sa Ràpita. La mà encara està relativament càlida, 14-15 graus, i contrasta amb l'aire fred de l'interior. Quan aquestes dues masses d'aire se topen, realment se forma aquesta boira damunt la mà. Imatge del Castell de Bellver, aquí amb una miqueta més de detall. De vegades se formen aquestes espècies d'escates. Això també és molt clàssic, quan passa directament el vapor d'aigua en estat sòlid. I aquí tenim una altra imatge de l'Aró, en aquest cas el qualque baciot romput o trencat, en el cas de Sant Joan també, amb aquests vidres que se formen d'un gruix considerable. Ha de fer molt de fred per tenir aquest gruixós que veiem en aquesta imatge. L'anticicló, aquestes pròximes hores, farà un petit moviment de cap a l'Atlàntic i permetrà l'arribada d'una massa d'aire fred des del nord del continent europeu. També tenim una petita línia de front que arribarà bastant desdibuixada, per tant, d'aquesta no n'hi farem molt de cas. Aquí tenim com a poc aquests colors més vermellosos, que ara mateix ocupen part de les Illes Britàniques, a poc baixen de latitud. Ho veiem millor en el mapa d'Isobares, previst per demà i fins dissabte. I allò que veurem, bàsicament, és com aquest anticicló bascula un poc cap a les Illes Britàniques, a l'Atlàntic, i permet, pel seu costat de llevant, aquesta entrada de vent de component nord. A 1.500 metres d'altura, divendres a migdia, tindrem l'isoterma de 2 graus negatius aproximadament a la vertical de Menorca, nord de la Serra de Tramuntana. I en vista de dissabte a migdia, fins i tot arribarà, no la tindrem a damunt, però molt a prop també, l'isoterma de 5 graus negatius a 1.500 metres d'altura. Tot plegat gràcies a la posició de l'anticicló i també a una àrea de baixes pressions que en vista de dissabte a migdia s'haurà mig desdibuixat, però que encara s'insinua un poquet cap en el sud de França, part del nord d'Itàlia, en aquest sector. Aquí a les Balears, a poc, en vista dissabte, l'anticicló tornarà a guanyar terreny i més clarament ho farà en vista diumenge, però durant aquest parèntesi, allò que notarem és un descens clar de la temperatura màxima. La mínima continuarà freda, però atenció a les màximes, perquè aquestes pròximes hores segurament seran més fredes. Aquest dia és allò que passava, és que feia molt de fred de nit, però pujava la temperatura de dia, ara això ja no està tan clar. De moment, avui cap vespre, encara la temperatura se manté sense canvis, 16-17 graus a moltes bandes, sobretot de Mallorca, interior, llevant, també cap a Eivissa i a Formentera. Sol a tota raó avui amb aquests núvols baixos decoratius. Demà aniran a més, sobretot a punts del nord de l'arxipèlag i també de les Pitiuses. No han simbolitzat precipitacions, però pensant que hi poden ser. Serien brusques, de curta durada i de molt poca entitat, però en general hi poden ser també qualque boira a primera hora i ja no serà el dia radiant que ens ha acompanyat aquestes darreres jornades, ni a Mallorca ni a Menorca. A primera hora del matí també pot fer qualque brusca i pràcticament fins a migdia en el cas d'Eivissa.
Temperatura mínima, que té tendència a pujar, però un termòmetre en vermell no vol dir que deixi de fer fred, sinó que puja un poquet la temperatura mínima. I les màximes baixen, 12, 13, a tot estirar qualque valor de 14, a tot estirar. I en vista divendres encara van més a la baixa, per tant, màximes que quedaran molt frenades, entre els 8 i els 12 graus, per tant, farà fred. Atenció a la tramuntana, sobretot en el cas de Menorca. I en simbolitzar precipitació, perquè divendres sí que n'hi podria haver, sobretot en el nord de Mallorca i a punts del Llevant, que seria de neu a la serra de tramuntana, anecdòticament, perquè no esperaran grans precipitacions, però la neu podria fer acte de presència. A partir dels 1.200 metres, la cota baixaria a mesura que ha passat la jornada entorn de 1.000 metres. Tramuntana que faria net de níguls a Mallorca i a Menorca en vista dissabte, i ja veurem què passa diumenge. En principi, no seria un dia radiant, com aquests, però sí que seria més anticiclònic en qualque níguel decoratiu, i temperatura que aquest cap de setmana no té tendència a remuntar. Nits fredes i dies també, més freds que no aquests que hem passat fins ara. Que vagi bé, aquí ho deixem. Que heu de passar un bon cap vespre.